estem en Nadal, amaguem la tristor, són dies de pau. Ja estem en Nadal, amaguem la tristor, són dies de pau. El dia de Nadal sempre s'ha fet putxero. I en ma casa venien tots, les germanes de ma mare i els fills. I allí ens ajuntàvem una caterva. Això quan jo era jove. En aquella època guardaven els nostres pares el millor que podien per celebrar-ho. Entonces, quan una persona feia putxero, ja sabien qui feia putxero, perquè en un trosset de pollastre que posaves al foc es sentia l'olor per tots els puestos. I ara poses una gallina sencera i no posarà res. Després, l'altre dia, el segon dia, que sempre venien uns o altres, feia paella. Això eren els dies de Nadal. Teníem animals, teníem gallines, pollastres, conills, hasta que teníem un bou i 2 borregos. Entonces, pues, menjàvem els animals de casa. Si no ho teníem, els veïns ens donaven les verdures, la majoria d'ells que tenien bancals. Si nosaltres no en teníem, en tenien altres per nosaltres. Ens ajudaven. Les ametlles i les cacau eren nostres. Nosaltres teníem un secà i teníem oli i ametlles. Fèiem la pasta i com estem en l'hivern, no estaven les coses tan avançades com avui, com les levadures que triomfa pronta la pasta o carreguem més de levadura per fer-los ràpids, ho feien més lento i posaven calentor. Hi havia uns manils, tipus poncho, enquadrats, això, i això era com una llaneta, el teixit així. Entonces li donava calentor. I ma mare me recorda que posava el llibrell en la cassoleta de fang, sempre tot de fang, saps? Al costat en aigua per rentar-se cada volta. I mon pare a l'altre costat per girar els bunyols. Feien els pastissers, en vez de coure-los al forn, es feien a l'aire, es coïen a l'aire. Els pastissers de meló, en vez de coure-los al forn, es posaven en la llanda i es deixaven dalt a la cambra, en una habitació, la finestra oberta, i estaven molts dies. Entonces, de l'airet que feia i això, la meló cru està bo, doncs es coïa. I ma mare feia torrons de cacau. I tenia per costum ma mare també de fer llet quallà. Quan eren jovenetes, ara com ara la Nochebuena, ara sopem tots en família, entonces sopàvem amb els amics. I sopàvem tota la quadrilla d'amics i amigues, sopàvem tots en casa d'uns amics. I clar, diu que hi havia xulletes, però ma mare ens donava 2 trossos de cansalà, que quan la posàvem al foc apagàvem el foc, de la grassa de la cansalà. Cada un portava a voltes el sopar ja fet, altres estorràvem, quan teníem el foc encès, estorràvem les xulletes, el que cada un portava. I crompàvem figues seques, anous, panses, cacaues, teníem tramussos. Saps què fèiem molt, entonces? Pues nos torràvem carxofes a mitges, a la planxa. Anar torrant-ne i anar menjant-ne, I les castanyes que fèiem bones cassolades, torrades, això sí, i al liquigó, com nosaltres teníem de tot, ma mare ens donava de tot. Ma mare era molt bona cuinera, sí, feia moltes coses. Jo, com era la més menuda de casa, no feia res. Però ma mare és la que feia el dinar i les meves germanes majors li ajudaven a preparar taula o llevar taula o torcar el que havien escurat, alçar-ho. Netejaven tots, però cuinava ma mare. Elles se n'anaven a missa i a passejar, i la tia Rosita a netejar casa, tot el que havíem emportat. I entonces anàvem a la sèquia. Pues entonces raïm no menjàvem, però menjàvem a lo millor, en vez de les 12 campanades, amagàrem pansa. I en la pansa, cada campanar, ens menjàvem la pansa. I el raïm de Nadal que s'estilava, tu saps quan es va començar a estilar? Així en Espanya,
encara jo era fadrina, l'any 57 o 58. I quan era l'hora del raïm, doncs menjaven 12 cacaues. Mos volia que posàrem garrofes i palla per posar-lo pel rei que venia. Senyor rei, jo estic ací. La palla i les garrofes pel seu rossí i la casca per a mi. Pues la casca de Reis, ma mare l'adornava en tot això lluentet per alrededor i la feia en moniato. Jo veia que posava l'ou per damunt, quan el feia ben banyaet i la portava al forn i estava riquíssima. Quan jo era menut era la coca en llanda. Després va vindre la casca de Reis. Una ruedo de 4 dits de diampleta, la casca, posàvem caramelos, l'adornàvem en carabassat. Posava uns caramelos, bombons, peladilletes, d'alcohol. I era pa tots de casa, saps? Perquè la casca era prou grandeta i era pa tots de casa. Atastaven tots. Menys enguany, sempre ens hem ajuntat, segons la persona que quedava en la vida. Son días de festa, días de Nadal, ara cantarem les cançons. Pastoretes, feu-me llenya que tinc fred. No me la feu d'angilaria, feu-me-la de romeret. Farem quilotetes de massa i de col, les enrotllarem en fulles de col, comprarem una ou si van ben barats, i les pilotetes no se desfaran. Vol llescar? No, bon mal de cap, bon mal de cap. Ja està.